graduat just aquest juliol aquí a Eina, mencionat en disseny gràfic, i vinc a presentar el meu TFG, que és Relat amagat. És un projecte que és una crítica a la globalització i a la massificació turística que hi ha avui en dia. A Eina he après a pensar i a raonar i a preguntar per sobre d'aprendre a utilitzar els programes i qualsevol altra eina. Actualment estic treballant al Museu del Disseny, estic a l'arxiu. He vengut a xerrar sobre el TFG que vaig fer, vinculat a la recerca i el desenvolupament final cap al disseny d'un producte. En aquest cas va ser una cadira que en Germán Rodríguez Arias, arquitecte català, va deixar dibuixada durant el seu exili a Xile, però mai la va arribar a acabar. Part del projecte consistia en arribar a aquesta producció. Avui vinc a parlar sobre el meu TFG, Màquines Fútils, que va guanyar un Laus d'Or. Increïble, estic molt content. Moltes gràcies a Eina i a tothom. Però sobretot com he seguit encaminat en aquesta via de treball més del disseny i el producte vist des d'una part més artística o conceptual. He estudiat el grau en disseny a Eina. Actualment estic treballant com a tecnòloga i dinamitzadora a un ateneu de fabricació i en la meva trajectòria també em vinculo bastant amb materials sostenibles i els utilitzo una mica com a mitjà d'expressió. Soc fundadora del projecte Atmosferes, que es dirigeix a abordar el que és l'espai físic dintre de la cultura empresarial, i soc docent i divulgadora. Vinc d'una vessant tècnica i Eina em va donar a la part més sociològica i jo crec que això a poc ho he anat integrant a la meva feina actualment.